Pilar Puerto Badal, el 23 de marzo del 32. Va néixer en València, en el carrer Sagunto. En el carrer Sagunto, i estiguérem hasta que estalla la guerra. I mon pare, al ser republicà, pues no volia tindre-nos en València perquè es començaven a bombardejar i a cremar les iglesias. I d'allí passarem al Cira, quan jo tenia 5 anys. Mon pare s'havia dedicat a la república i fugia de que estiguérem en puestos i encara no estava tranquil i va dir, tampoc li agradava el Cira. També bombardejaven. Així se dia la pava, no? No n'havíeu sentit dir això? Un avió que passava a mitjanit i bombardejava, era la pava. Però bueno, això ja no, mon pare no li agradava tampoc i va dir no, a un poble on estigueu en el camp i mos portà a Ibi. I en Ibi estiguérem, pues, mon pare venia un dia a la setmana, com sempre, un dia a la setmana i estàvem nosaltres i després se n'anava, però el diumenge per les pares se n'anava. Sempre el veiem 24 hores a la setmana, no podia ser. El treball era viatjant, però quan s'agregà la política, crec que treballava en política. En el 36 estallà la guerra i en el 39 va acabar, 3 anys. I en el 40 estava mon pare ja en Àfrica, perquè les cartes de ma mare, l'any 40, sabien que eixien els tàmbors, un barco que va eixir des d'Alacant. Ell, com tenia el passaport en regla, perquè ell era el que feia els passaports pels comunistes. I ell se va fer un passaport per Mèxic. La cosa és que ja no el verem més. Quan van tocar el cònsul francès y le va a decir a ma mare, dice, su marido ha muerto de una angina de pecho complicada con una lesión al pulmón. Però quan s'han dit, es mataven a tots a poc. I els amics escrivieron una carta a ma mare y le digueren, su marido ha comido durante un año, que es lo que va a vivir, solamente la ración de queso. 3 meses. No podia. Era asquerós. Se veu que es tenien, jo què sé, com seria. Va morir molt mal en l'hospital d'Ustra, Marruecos francès. Allí va morir. Molt malet. Als 35 anys. No va plegar als 36. Quan donava classe així, que era escola nacional, això era escola nacional, pues ella donava classe, ella en els 3 balcons i la meva mestra en estos 3. I jo anava a una mestra que era castellana, no sé d'on, molt bona persona. És la que ens va castigar a no baixar així. La plegàrem i diu la mestra, ¿qué estáis comiendo? Estàvem acabant l'últim mos i li diem les dos, pues el almuerzo. Dice, ¿habéis comido por la calle? Y le digo, claro, que tenían que hacer. Y digo, pues a las castigadas no salís al patio. I allí estàvem les dos mirant-nos com dient, no tornarem a menjar pel carrer, no. Perquè diu, es que ahora la gente, estamos en la posguerra, mucha gente no come más que una vez al día. Y habéis comido y habéis dado envidia. Ai, ens va posar de fardo. Bueno, el que se diu que no tornarem a almorzar. Ma mare, al quedar-se viuda, pues ella i una tia també que se quedà viuda, bueno, per cert, eren 4 germanes ma mare, i 3 s'enviudaren en el mateix any. I ma mare, en la que estava en la que no havia tingut fills, pues se posaren d'acord i el que van heretar de m'abuelo, compraren una botigueta que s'alquilava. Me'l presentà un amic meu de la pandilla meua. Me va dir, Pilar, Alberto vol eixir en tu, però ens ha preguntat si algú de tots tenim algo de compromís en tu. I li han dit que no. I mira, te'l presente, vol passejar en tu. Allò era impepinable,
Se tenia que portar tot un protocolo. I se quedà en nosaltres allí, i després va dir, no t'importa que passegem jo? Pues no, no me molestava. Ah, i me diu, aquell a mi me diu, és forner, perquè estiguera preparat. Li va dir, la xica que vols eixir diu que quan se casi tindrà tots els fills que Déu li envie. T'ho dic perquè siguis preparat, Ara, si vols conèixer-la, però així va ser així. I jo vaig dir, molt bé, molt bé. Perquè jo pensava portar això fins al final, i el meu home va dir, pues jo quan m'ho digueren vaig pensar, quan tinc el primer, ja no em voldrà més. Jo dic, pues t'has enganyat. T'has enganyat, però ha tingut des que Déu m'ha enviat. 10. Jo m'he quasi sabent que jo anava a casar-me en un forner i que anava a tindre un forn. I a mi m'encantava perquè jo feia, no me faltarà mai el pa, segur. Però al meu home no li va agradar mai ser forner, va ser obligat. S'alçava a les 2 del matí. I el meu fill major es començà a alçar-se a les 4, als 11 anys. I tots els fills han treballat en el forn. Mira, se coïa. Pel matí feien el pa per la venta. I jo, com me casí, que va ser, vinguérem del viatge de novios, entràrem, t'ho conte perquè és per a santiguar-se. Entràrem i el meu sogre agarra una maleteta que tenia darrere la porta i diu, adiós. I se'n va. I la meva sogra mos diu, el forn està ple, Alberto, i hi ha moltes coses per traure. I el meu home diu, ollo, no m'ha llevat ni la jaqueta. Això va ser l'entrar. I jo estava com, no m'aclaria de veure tanta cosa de novetat, i ja me diu la meva sogra, i a vendre. Jo dic, jo no sé que val res, diu, la gent ho dirà. I vaig dir, a la venda, me posi una dona, això me cobren tant, això me cobren tant, I se coïa cacau, cassoles d'arròs al forn, no cal que te conti. Cassoles d'arròs al forn, moniatos, se coïa de tot, hasta una cosa que un forner el va denunciar i li va costar un pico pagar la denúncia, perquè havia torrat malta, per fer cafè. Nosaltres veníem en casa, a part de tot el que veníem a la botigueta, que deia jo, veníem arròs, extraper-lo, sucre, extraper-lo, la farina, extraper-lo. I tot això donava un racionament, que el racionament no plegava ni a una setmana. Bueno, supongant que plegava una persona soles, el racionament per un dia de la setmana. Era una misèria, una misèria. Jo feia, no us dona vergonya donar aquesta misèria? Ja sé que ho cobràvem molt baratet, però, per favor. I la gent venia, ai, dona'm el racionament d'una cartilleta, perquè cada un tenia la seva cartilla, en els cuponets. I jo tallava els cuponets, cada cuponet, el cuponet de l'arròs, el cuponet de la farina, el cuponet. Això ho teníem amagat, teníem la farina dalt i pujàvem per a cada persona que entrava a comprar farina, pujàvem per el corral, a l'andana, i allà estava la farina, i allà baixàvem un poc de paper per a una quarta o mig quilet de farina. Ho abaixàvem i ho veníem, però amagat per si entrava algú. Un desastre. Però bé, tots contents. I el que tenia una denúncia la pagava i en punto. Estava assenyalat el que menjàvem cada dia. I jo feia, el diumenge és puchero. I el dilluns, les sobres, un arròs al forn. Perquè tot s'ho acabaven, tot. Ja podia posar la quantitat que volguera i ho feia. Serà que me passa a mi? O serà que passa a tots? Però el dimarts ja tocava caldosset i era arròs amb bledes que no se'l volien menjar, però jo us vaig dir, si jo me menges macarrons que no m'agraden, vosaltres l'arròs amb bledes o vos mate. I ahí caien tots. Així és que era una dictadura, de gran dictadura.
I com tenien que anar tots avant i tranquil·lets i bé. Tenia que haver un poquet de dictadura, era precís, era precís. Juan Alberto, Marilú, María Pilar, Javier, José, Carmín, Alfredo, Andrés, Alicia i Jorge. Les dic tots, M'ho ha repetit com una lliçó de catecisme. És que havien, a veuràs, Alfredo, Andrés, Alicia, tres de la A. Después tenía José, Javier y Jorge. Y Juan, 4 de la J. Pues saps lo que dia? Oh, i jo feia, i no tinc que dir-ho, me teniu que dir. I me feien, tenia un problema en això, tenia un problema, però fort. Però jo els tenia amenaçats. Fem ensaïmades, que era el que feia tot el món. Ensaïmades, la meva sogra se feia els ensaïmades. Molt bones. L'ensaïmar. I després, les coquetes, les feia la teua germana, perquè jo me'n recordo que feien pastissers de pimiento i tomaca i de verdura. Això era precís de bon matí, perquè la gent venia volent almorzar pastisset. No és que tinguera tot el món tenia els diners per comprar el pastisset, però és que passàvem per allí perquè era camí de carretera. Bé, de bon matí ja estava tot, antes del 16 de dia ja estaven els pastissets. I després a migdia ja elles fent bescuits, coques pobres, tot encomanat. Bescuits, coques pobres, què feien més? Les valencianes les feia també la meva sogra. I només se va jubilar Alberto, venguérem en seguida. Si a més ja estaven tots els fills ja pel món. No. Tots treballen, cada un té un ofici. Tinc 8 nets, crec. 2 rebesnets. I 2 rebesnets. Jo tinc l'ajuda principal, que està a dalt, i així vaig. Però la veritat és que molts dies pense, jo no sé de què me moriré, perquè al pas que vaig, cada dia estic un poc millor. Així és que això no sé com s'acabarà. A mi llegir i viatjar. I això no podia ser ningú. Ara me l'estic vengant, Viatjar no, però llegir hasta que rebente. Tot el que cau en les meves mans, tot ho tinc que llegir. I la gent està molt bé, ara treballa tot el món. Antes les dones estaven en casa. S'ocupaven del menjar i de la casa. Però normal era això. Algunes pobres anaven a l'almacén de la taronja. I allí guanyaven, total guanyaven 2,50, 2 pessetes i mitja. Però en això ajudaven al jornal de l'home i passaven. Però havia més. Les dones, entonces, era més estar en casa, Ara tot ha pegat un vol. Jo estic contenta dels adelantos. Sempre que no se preocupen tant si ve un altre xiquet. Que a mi cada xiquet m'ha portat una alegria molt gran. Però jo els he volgut i els vull que no locura.